Aitona, a la comarca lleidatana del Segrià, és un espectacle de la natura, una oportunitat per a gaudir dels atractius del turisme rural i de l'ecoturisme al llarg de tot l'any. Amb més de 5.000 hectàrees dedicades al cultiu de la fruita dolça, Aitona ha redibuixat el seu paisatge amb la introducció d'arbres fruiters, entre els que destaquen els presseguers de totes les varietats. Per a satisfer eixes plantacions, Aitona va ampliar notablement la zona de regadiu, amb nous canals que han afavorit la proliferació d'ànecs, cigonyes, cignes i bernats pescaires, una biodiversitat que ompli de vida el riu i els canals d'Aitona. A més, Aitona gaudeix d'un ample patrimoni històric i cultural que va des del jaciment arqueològic de l'edat del bronze del poblat de Janó fins a l'església barroca de Sant Antolí Màrtir. També al mateix turó on hi ha la cova del Pare Palau, hi trobem l'ermita romànica de Sant Joan de Carratalà, un lloc excepcional per contemplar la vista del Baix Segre. Natura i cultura es donen la mà en aquest municipi, que ha sabut també desenvolupar una gastronomia pròpia, amb receptes on la fruita dolça és sempre la protagonista.